Com va tot? A veure, estàs una mica preocupada, no? Em sembla, Bueno, pel sí, tema... bastant, perquè sembla ser que no agafa tot el pes que hauria cada setmana estem aquí bueno, fent aquesta mesura i jo penso que potser no s'agafa bé i ha arribat el moment doncs, de començar amb el vídeo o alguna cosa, T'has no? plantejat potser, no? Clar, jo, imagina, jo estic cada dos per tres donant-li el pit i sembla ser que no agafa el que ha d'agafar, doncs... Bueno. No et preocupis, ara el que farem serà, amb ajuda de la Núria, que és l'infermera, vale? Ens mirarem a veure si la col·locació és correcta, vale? Mirarem si hi ha algun problema anatòmic a la boca que també influeix en la succió. Pensa que, a veure, no és que... El millor ja saps que és la lactància materna, eh? Tant a nivell biològic, biològic, de tots els nutrients que porta, que la porta amb el nen, sinó també del vincle, sobretot emocional, que pot establir el nen amb tu. Hi ha altres opcions, és veritat, però et podem ajudar, pots consultar les vegades que vulguis, ens pots trucar per telèfon, pots vindre cada setmana, vull dir, tant ella com jo, estem aquí una mica doncs, per això, saps? Per poder recolzar-te i ajudar-te, vale? Ara intentem modificar una miqueta la posició, a veure si notes milloria, i a vegades amb aquestes, amb quatre cosetes, en seguida millorarà i potser la volum de llet que ell també podrà ingerir és més alt i el tema del pes segur que recupera i no t'ha de preocupar tampoc. Vale. Vale, aviam, si la Núria intenta corregir una miqueta... A vegades també com s'agafen també influeix en que pugui treure bé la llet. Llavors, mira, la panxa, ara està la seva panxa amb la teva panxa, així. Intenta no fer-li tant de pessic i la boca, sobretot, ben oberta, doncs el llavi de baix, ben obert. Llavors, com ara ell pot fer anar més bé la llengua i vas traient més bé la llet. No només és que no hi hagi prou, sinó que si no les treuen bé, doncs això, a vegades no augmenten bé de peix, a vegades és una qüestió de postura.